a má voivod v plíkadem se taronges. Ja? Cada vez tende taronges i es tende els constipats. I per constipat una bona taronja sempre va bé. Com veus, aquesta és una taronja per fer, per menjar, no és per fer suc. Això d'aquí, que nosaltres sempre llevam, aquesta blanquinó, que nosaltres sempre llevam, això no ho heu de llevar. Això és el que cura els constipats. Això, quan vosaltres vos ho mengeu, sempre li llevau. I d'ai no, això no se'n lleva. I vos explicaré un parell de races que hi ha de taronges. Perquè nosaltres només coneixem aquesta color taronja. Vale. I les taronges... Hi ha un altre tipus de taronja, que és de color vermella. Se diuen taronges de sang. I són molt bones per menjar, no per fer suc. Com veus aquí, això mos indica aquest forat que veiem en el cul de la taronja, mos indica si és bona o dolenta. Quan això d'aquí, aquest redolet és més gros, això vol dir que és més dolça. Ara aquesta és dolça, però si té el forat aquest més gran, això significa que és més dolça. Avi, doi! Adéu!